Hola, soc Rosa Gil, soc de l'empresa Olivateria i ens dediquem a l'elaboració exclusivament ecològica d'olives. El nostre obrador està a Quatretondeta. L'olivateria és el fruit de molt de treball anterior. Nosaltres, el meu company Jandro i jo, fa uns 10 anys, vam decidir emprendre en rural per a dignificar el que és el treball del camp. A poc vam anar especialitzant-nos en fer olives adobades. Nosaltres el que fem és respectar els processos fermentatius de les olives. En funció de la varietat, fa un tipus de fermentació o un altre. Després adobem i no pasteuritzem, amb la qual cosa estem aconseguint un producte amb una càrrega bacteriana molt beneficiosa per al nostre organisme. Una de les nostres referències més exitoses són les olives en herbes, que és la recepta tradicional de la zona. També hem fet una referència que li diguem olives pericana. La fem amb oliva negra natural, deshidratada, i després hi fem una salseta en nyora torrada, comí, oli d'oliva extra verge. Després les olives índiques també tenen molt d'èxit. Les preparem en cúrcuma, cardamom, herba lluïsa, oli d'oliva extra verge. Els nostres productes els podeu trobar en moltes tendes especialitzades de productes ecològics. També podeu trobar els productes al portal que està generant la Mancomunitat, que es diu agroalcoyacomtat.com.